les carreteres així anem fent el que podem. Tenim un carril que més o menys circula bé, anem tirant salt, anem traient, però quan tornem torna a haver-hi neu i anar fent vols amunt i avall. Molta gent avui ha optat per quedar-se a casa per precaució, d'altres han fet intent i han fet marxa enrere, però el Josep, per exemple, que porta rodes de contacte, està decidit a anar a treballar a Vilafranca. Sé que el tram difícil és fins aquí, a Tagmanent, de Vic fins aquí. Com que porto rodes de contacte i tinc d'anar per feina, doncs m'he atrevit a sortir i de moment bé, no he patinat gens. Pel que és ensenyament, dir-vos que ens constin dos instituts de Berga que han suspès classes, també l'escola pública de primària, Torelló i l'Institut Silvianum i la línia de secundària del Marta Mata i totes les llars d'infants. La Universitat de Vic un altre dia, el segon dia de suspensió també de classes. El transport urbà també de Vic, Manresa i Berga també ha quedat anul·lat perquè hi ha moltíssima neu. I també la línia Segalers que connecta Vic amb Barcelona també ha quedat suspesa. Des de l'Ajuntament de Vic també ens assenyalen que han impulsat aquesta campanya del Fora Neu, que demana la col·laboració ciutadana de les associacions de veïns i també dels comerciants de la zona perquè col·laborin a treure la neu que tinguin a la seva àrea. Per tant, el que fan és distribuir diferents punts de recollida de sal perquè els mateixos veïns i comerços col·laborin amb aquesta neteja de la neu. Perfecte, Nati. Gràcies i bon dia. A vosaltres, bon dia. I el tercer punt de connexió en aquest bloc és a l'Anoia, Igualada, on hi ha la Montse Jané. Neva des de fa hores a Igualada i els gruixos es van acumulant. Ens hem trobat cotxes completament tapats per la neu i al Gran Parc Central, famílies senceres que avui han trencat la rutina, com ens explicava aquesta mare. No hem pogut anar a treballar. Mira, avui un dia molt divertit per la canalla i nosaltres pots disfrutar també, veure com juguen els nens. I els nens aprofiten els desnivells per llançar-se amb trineu. A Igualada avui no hi ha escola. Perquè ha nevat molt i no hi ha col·le. Els estem tirant. Venint del Penedès hem vist molt poc trànsit, les vinyes amb 5 centímetres de neu a llocs com Sabanell i Torrelavit i els cotxes que transitaven per l'S15 o per l'autovia A2, tant direcció Lleida com direcció Barcelona, ho feien molt a poc. I el temporal de neu ha obligat a tancar 270 escoles arreu del territori, sobretot en comarques com la Selva, l'Alt Empordà, el Gironès i la Garrotxa. 85.000 alumnes s'han quedat sense classe, segons dades del Departament d'Ensenyament. L'ordre de protecció civil de suspendre tot el transport escolar ha afectat 1.380 rutes. També s'han suspès les classes a la Universitat de Vic, Lleida i Girona. A la Rovira Virgili de Tarragona i a la Universitat de Barcelona sí que hi ha activitat. A l'Autònoma ha reprès l'activitat a les 10 del matí, però l'afluència d'alumnes de moment és força baixa i això vol dir que difícilment s'impartirà activitat avaluable, segons aquest professor de la Facultat d'Economia i Empresa. Difícil perquè és que es veu claríssim que l'assistència és molt baixa avui. Llavors, suposo que si fan classe tampoc, potser a lo millor és activitat que s'avaluï o recuperaran aquesta classe en una quarta hora, que aquesta és una altra opció. Dos minuts per tres quarts de 12, dos nous imputats de l'antiga cúpula dels Mossos d'Esquadra per l'1 d'octubre. La jutge de l'Audiència Nacional, Carmen Lamela, ha decidit imputar l'exdirector dels Mossos d'Esquadra, Pere Soler, que va ser el cap polític del major Trapero, i l'exsecretari general d'Interior, César Puig, i els nomenadors del conseller Sassat i empresonat Joaquim Forn. La jutge ha decidit investigar-los per sedició i el cita a declarar el dia 9 de març. La imputació de Soler i Puig l'havia demanat la Fiscalia per suposada actitud passiva dels Mossos, tant el dia del referèndum com el dia 20 de setembre, en la concentració de protesta per l'escorcoll a la Conselleria d'Economia. I el ministre de Justícia, Rafael Català, és partidari de fer treure els llaços grocs dels edificis institucionals de Catalunya. Català subratlla que a l'administració pública, que representa tots els ciutadans, no hi pot haver aquest símbol de solidaritat amb els presos, amb els polítics presos i en contra del 155. Són declaracions a Ràdio Nacional d'Espanya. No sé con cuál es el procedimiento, si es una decisión administrativa o habría que plantearse. En fin, no sé el cómo, no lo he estudiado, se lo reconozco, pero no, estoy convencido de que en las sedes administrativas no debería haber símbolos partidarios como son estos. Alguns dels edificis institucionals on ara hi ha llaços grocs penjats són la seu de la Conselleria de Cultura, la Rambla i l'Ajuntament de Barcelona. I la CUP, amb 4 escons imprescindibles per sumar majoria independentista al Parlament, no comparteix l'acord del govern que estan acabant de tancar Junts per Catalunya i Esquerra perquè els companys veuen voluntat de gestionar l'autonomia i no de desplegar la república. En declaracions al matí de Catalunya Ràdio, el diputat cupaire Carles Riera ha qualificat de
propostes de Fireta i de Passo Catamboli els plantejaments que els fan els estan fent arribar. Plantegen un procés constituent una mica de Passo Catamboli i, d'altra banda, un programa...